món es mou a gran velocitat. Els canvis són continus i exigeixen una gran capacitat d'innovació i competitivitat. Per liderar les noves tendències cal estar ben preparat, cal situar-se a l'avantguarda tecnològica. Barcelona Digital és un centre tecnològic avançat especialitzat en l'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació en els camps de la salut, la seguretat, l'alimentació i el medi ambient i la mobilitat i l'energia. Una iniciativa líder al servei de la societat digital. Treballem amb les empreses del sector de les tecnologies de la informació en el desenvolupament de nous productes i nous serveis, i en tot tipus d'empreses per aprofitar aquestes tecnologies. Amb aquesta vocació d'innovació constant i de fer créixer el sector tecnològic, Barcelona Digital ha creat el servei APITest. L'APITest és un servei dirigit a desenvolupadors, micro i pimes orientades al desenvolupament d'aplicacions per a dispositius mòbils i per a companyies integradores TIC orientades a oferir solucions corporatives mòbils perquè puguin testejar les seves aplicacions i serveis de mobilitat en un entorn cloud que els ofereix accés a dispositius ubicats arreu del món. APITest és 100% web i permet resoldre la problemàtica del testeig en multiplicitat de plataformes, sistemes operatius i operadores a través dels serveis de testeig mitjançant l'ús de dispositius mòbils físics, automatització a través de la creació i execució de scripts de test i monitoratge a partir del seguiment de l'activitat dels dispositius en temps d'execució d'aplicacions. Barcelona Digital proporciona clau privat ajustat als requeriments de test dels clients, així com també una oferta de terminals, sistemes operatius i operadors adaptada a l'entorn local. Addicionalment ofereix serveis d'assessorament i consultoria en problemàtiques de llançament de noves aplicacions i plans de testeig amb la possibilitat d'externalitzar la realització de les proves i obtenint el segell de qualitat APITest. A nivell global, ofereix la connexió a més de 2.000 terminals repartits arreu del món. APITest, un servei innovador per al testeig de la qualitat de les aplicacions per a mòbils.